Estic gravant? Que pesat, sempre gravant, tio. Tio, Cine, calla't la boca. Hòstia, cine, cabron. Fa Què- 3 anys que estudies cine i no has fotut una merda, Tio, que... M'hauries de pagar per això, Vaig veure Celeste. Ficar el teu nom allí dirigit per Antoni no compta. Si ho van fer tots els altres. Jo, si no me comences a pagar, passo de fer aquestes merdes, Perquè, no sé. Fa 3 anys tenia gràcia, però... Ja, no. Tio, que em quedat per rodar? Ei. Jo he quedat per estar amb tu, tio, no per estar en la puta càmera de merda. Tio, pero que he montado lo puto set de Gokate, tío. De Gokate. I per què? Per què? Pues para hacerme un chulo. No saps ni com va, tio. És una puta palmada, tio. Però fes-la bé. No saps fer palmades, tio? Que pesat. Que no te recordes, el primer curt ho vam fer. Pues ara fes-ho. Que pesat, ja fa 3 anys d'allò, tio. Fes una palmada. Joder, Que la faigues. Pues no vull, Va, fes-la, una puta... Total, per fer el mateix que fa 3 anys, Tio, 3 anys, han passat 3 anys, Vale. Has estudiat cine 3 anys i continues i fent el no mateix. saps una palmada de P3 tu? Sí, però és que no vull, perquè és la mateixa merda. Vam quedar que gravaríem. No vam quedar que gravaríem. Si m'haguessis dit que anàvem a fer això, no hagués Tio, vingut. però que aconseguit enxufar la VHS. Sí, mira, usa esta Mira. merda si vols també, no? Te jode? Tio, pues això era pel primer plano, per repetir-ho, que era com algo xulo. Però ha de quedar algo xulo, saps? Pues si ho monto jo, Bueno, te vaig dir que m'hi especialitzo en muntatge. especialitza't, perquè... O sigui, jo ho fem si vols, però que sàpigues que jo no vull fer-ho. Que estic perquè te faig un favor, però... Potser te'l faig a tu. És que no t'he sentit això. Este tall és bo? Ah, que estàvem actuant. Sempre que quedem és perquè me necessites per gravar qualsevol merda. Bueno, Total ni m'agrada, saps? Que... bueno, no t'agrada. I ma mare ja ni se'ls mira. T'ho juro, t'ho juro. No és conya. Al principi, ui, Gokate, mira quina gràcia el xiquet. Però ara està igual que jo. Vaya merda, no sé per què ho fa. Sí, grava. Mira, jo també estudio cine, mira. Per què volies un objectiu? Ah, a veure qui és el cineasta ara. Perquè volia gravar una pel·lícula així semblant a Serbian Film. A Serbian Film, una pel·li europea. Sí. Una pel·li sèrbia. Però a Catalunya. Com és que és Sèrbia? Com és que és Sèrbia? Perquè ho fica el títol. Ah, vale. I com és que és una pel·li? Perquè la miro i l'escolto. No, perquè és a Serbian Film. Ah! Hòstia, que film vol dir pel·li? Sí, en anglès, Jo tio. pensava que era el paper per embolicar el bocata, paper de film. Ja hem fet les reixes, no? Podem gravar ja el bocate. Tinc el bocate baix, la nevera. Has portat el miqui? No, Va, era broma. no, te ho juro que no, m'ho has dit. Tio, a veure, ara no sé, dic, porta el miqui, que rodaré mi bocate. No pot No ser. m'has dit que rodaré mi bocate. No pot ser que no portes el miqui i que no vulguis rodar el bocate. Agafa la càmera i rodem. No és esta? Esta és de... Estàs de broma. Ja es nota ja que és de broma, que era de Cefa de quan tenia 5 anys. Així vols anar a Sitges, saps? Tu vas veure l'endemà? Sí. Calla. Hòstia! Quasi trenco la càmera, tio. I ara com collons rodem el bocate? És que vaya merda, Tio, la càmera... És que no me crec que l'hagués trencat. Mira, allí està, no funciona. Mireu-me, faig cine. Soc Antoni, he estudiat a l'ESCAC. Estudio. Estudio a l'ESCAC. Tio, en serio, me feia molta il·lusió parar de los treballs de l'ESCAC, de la uni, tio, Il·lusió, i saps? rodar el bocate. És que és com un moment de distensió màxima. Sí. I la puta merda. Sí, la puta merda.
Ah, ja està. Xiquets, no? Ei, jo me'n vaig a casa, eh?